L'espai Muriel Casals de Tona ja es preparava ahir al punt de les 9 del matí per donar pas al cercavila de gegants i capgrossos. Emmarcat dins la recta final de la festa major, el cercavila va comptar amb els gegants i nans de Sallent i la colla gegantera de Sant Vicenç de Montalt, a més de les colles locals. I avui ens venen dues colles, els gegants de Sant Vicenç de Montalt i una que també ens fa molta il·lusió, que són els gegants de Sallent, que els gegants de Sallent van ser la primera ciutat gegantera de Catalunya i Tona va ser la segona ciutat gegantera de Catalunya. Ens feia molta il·lusió tornar després de tants anys i sabent que la colla d'aquí Tona s'ha reactivat, doncs estem molt contents. La relació Sallent-Tona als anys 80 doncs era bastant forta i poder-ho recuperar 30 anys més tard, que continuem així endavant i sempre amb colles com a germanades, diguem-ne. Però per nosaltres ha sigut un plaer venir, estem molt orgullosos d'haver pogut compartir aquesta trobada gegantera amb vosaltres, amb Tona, i per nosaltres és una enveja sana veure que tot el poble s'implica per mantenir les costums catalanes. I és que els gegants de Tona es van crear l'any 1983 per Francesc Fajula. 3 anys després, el 1986, van tenir un paper molt important quan Tona va ser la segona ciutat gegantera de Catalunya. Enguany ha estat el primer any que els gegants han tornat a sortir amb la nova colla, creada el passat 2022 per un grup de joves amb l'objectiu de tornar a situar Tona dins el món gegant. Estem molt contents que tornin a sortir els gegants de Tona, que feia temps que estaven tancats i sortien molt excepcionalment i per la festa major sempre havien sortit, però és això, ara tornen a sortir més habitualment. Perquè a més veiem que hi ha molta gent, la gent de Tona ha sortit i de moment estem molt a gust. A part de celebrar la festa major de Tona, enguany la colla gegantera també celebra els 40 anys dels gegants. Per això la geganta va fer gala diumenge del vestit que duia als seus inicis, així com els membres de la colla han lluït nou vestuari amb camises noves estampades amb un nou logotip.